L'argument de que no pot vindre ací a ocupar un escocent, que em sembla una magnífica idea, un representant de la ciutadania organitzada que ha participat en la promoció d'una ILP a parlar, perquè segons diu el senyor Maluenda hi ha una doctrina que diu que aquestes són les corts de sa majestat del rei. No está escrito, pero siempre hemos respetado que en el Pleno no participe nadie que no esté legitimado para ello por la representación constante del pueblo valenciano o porque forma parte del Gobierno, con la excepción de su majestad el rey, porque estas son sus cortes. Mire, señor Maluenda, dicha doctrina no participa Esquerra Unida. Estes corts son les corts del pueblo valencià, dels ciutadans i les ciutadanes que no són vassalls. L'espèrit de vassallatge tal vegada siga el del Partit Popular. Però Esquerra Unida no reconeix que el rei tinga més dret que ningú. És més, més legitimitat tindrà un ciutadà o ciutadana que vinga així a representar a 30.000 o 50.000 o 90.000, com en el cas del rei de l'Eixó Valenciana, persones que han signat una iniciativa legislativa popular que qui únicament està en el tro per raons de sang, per ser fill i filla de qui siga. Nosaltres no reconeguem la legitimitat de la monarquia i molt menys que aquestes corts siguen seues. Moltes gràcies.